Som científiques. Ens ho passem d'allò més bé experimentant. Incorporem la metodologia STEAM. Aprenem descobrint i manipulant. La innovació forma part del nostre dia a dia. Som tecnològiques. A l'escola aprenem amb i a través de la tecnologia. Treballem i aprenem fent ús de tabletes, Chromebooks i pantalles interactives. Tenim recursos per cercar informació i trobar solucions. Ens iniciem en la programació. We are multilingual. We have great fun by learning science contents in English. We make multidisciplinary projects about English culture and language. We take part of a project called GEP in order to become multilingual citizens. We participate in linguistic exchange among European schools. Som ecologistes. Engeguem projectes per enverdir l'escola entre tots i totes. Aprenem a tenir cura del nostre hort, dels arbres del pati i del medi. Donem importància a la necessitat de reciclar. Al menjador apostem per l'objectiu malbaratament zero i pels productes alimentaris de proximitat. Som artistes. Gaudim coneixent la vida i obra de nous artistes. Experimentem amb noves tècniques que enriqueixen les nostres produccions. Aprenem a tocar l'ukelele i compartim els nostres coneixements musicals amb els altres. Ens convertim en actors i actrius de teatre. Convivim persones de 15 països diferents. Som escola referent de l'alumnat amb discapacitat auditiva. Creiem en la inclusió i donem importància a valors com la tolerància i el respecte. Som cooperatius. Gaudim participant als internivells on col·laborem grans i petits per realitzar una activitat. Ens ajudem amb l'apadrinament lector. Aprenem a col·laborar amb els companys i companyes, a assumir responsabilitats, a saber que som part protagonista i necessària per tal de que un grup funcioni. Som família. Sabem que en l'educació del nostre alumnat hi participen tots els agents educatius. Apostem per l'aprenentatge quilòmetre zero, on les famílies hi juguen un paper important. Celebrem festes amb la nostra gran família. Som afortunats. Disposem d'unes instal·lacions fantàstiques i modernes, de més de 5.000 metres quadrats, on la llum natural pren un paper protagonista. Tenim un pati molt gran, on podem córrer fins a l'infinit. La nostra escola mira al mar, a la muntanya i al cel. Som Francesc Macià. Ens acompanyeu?